Un únic apunt cultural aquest cap de setmana passat, el Centre Cultural va acollir dijous l'obra de teatre 5 dones i un pastí. La representació va ser molt aplaudida pels espectadors. El Centre Cultural va transportar els seus assistents a Knoxville, a l'estat de Tennessee dels Estats Units, amb l'obra 5 noies i un vestit. Es tracta de l'èxit teatral d'Alan Ball, autor d'American Beauty o de 2 metres sota terra. L'obra es desenvolupa en una sola habitació, on 5 noies amb el mateix vestit s'hi amaguen durant un casament. Amb altes dosis d'humor, les actrius reflexionen sobre temes com els abusos sexuals, l'homosexualitat o la religió. 5 noies i un vestit va tenir una molt bona acceptació del públic, que no va parar de riure en les gairebé 2 hores que va durar l'espectacle. Ha sortit l'home, està tot el moment que han sortit les dones, però al sortir l'home, doncs, però estan bé. I molt bé, ho han fet molt bé totes, molt bones, molt professionals. La trama t'ha agradat? Sí, molt divertida. L'obra, una conmovedora celebració de l'esperit femení, en aquesta ocasió estava dirigida per Víctor Álvaro i comptava amb actrius de renom com Georgina Latre, la Isona de Vent del Pla o Anna Casas, que interpretava la ruïnosa Gretan 2 al Club Super 3 de fa uns anys.